La 6ª edició dels Premis Gaudí es va dur a terme de forma accidentada. El que havia de ser una celebració que tingués com a protagonista el cinema català es va veure interrompuda per la vaga del Comitè de Treballadors de Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio. 48 hores abans del començament de la gala, es va haver de reformular la retransmissió sencera per la xarxa de televisions locals. Àngel Llàcer va ser el mestre de cerimònies i ho va fer a la seva peculiar manera, interpretant, cantant i també interactuant amb alguns actors i polítics d'entre el públic. Tot i així, algunes crítiques opinen que no va poder superar el carisma natural que va lluir Andreu Buenafuente l'any passat. Jo crec que el premi s'està nominat, realment ho penso, el premi s'està nominat i poder viure aquesta nit del cinema català, de parlar de cinema i que la gent se n'enteri de moltes pel·lícules que segurament es van estrenar als cinemes i ni es van enterar. La gran sorpresa de la nit va ser la pel·lícula La Plaga, dirigida per Neus Ballús, que va ser guardonada amb 4 premis: millor pel·lícula, direcció, guió i muntatge. La clara vencedora de la nit, però, va ser Los últimos días, que va obtenir 7 premis de les 11 nominacions totals. Contents de que els acadèmics hagin d'alguna forma reconegut el risc, no?, de la proposta. No és fàcil, és arriscada no només a nivell formal sinó a nivell de contingut, perquè parla de 5 històries molt comuns que tenim tots al voltant nostre, gent que ho passa malament per un motiu o altre, però que en canvi tenen la sensació de formar part d'una petita comunitat i això els ajuda a tirar endavant, no? I bé, tots els altres premis, felicito tots els premiats, perquè amb l'any que hem passat, de falta de recursos, els professionals han aguantat i han seguit fent un cinema molt digne. En l'apartat de millor protagonista masculí, José Sacristán es va emportar el premi pel seu treball en la pel·lícula El muerto y ser feliz. Finalment, Nora Navas es va emportar el Gaudí a millor actriu per la pel·lícula Tots volem el millor per a ella, de Marc Oll, on també se li va atorgar el premi a millor actriu secundària a Clara Segura, que va aprofitar el seu discurs per reivindicar el dret de les dones sobre el seu cos. Aquesta gala, en definitiva, va poder superar els obstacles inicials i va servir, un any més, per fer ressò i donar força a la indústria del cinema català.